altra visita, la Rosa Siurana. La Rosa és artista i també és una persona implicada amb la nostra causa. Ja fa dies que vol venir a fer alguna col·laboració, però no trobàvem el moment. I finalment avui hem trobat dia i hora. Avui ens oferirà una acció sota el nom Llaços de Concertina. La concertina és aquest fil ferro, en castellà alambrada, que es fa servir principalment a les presons. Aneu amb cura de no tocar-ho perquè està ple de petits ganivets ben esmolats que tallen. Li donem la paraula perquè ens expliqui el que ens vol transmetre. Benvinguda, Rosa. Gràcies. Concertina no té traducció, és concertina. És aquest material que està ple de navalletes. Aquestes són les més senzilles, però n'hi ha unes altres molt més potents que fan molt més mal. Bona tarda a tots i a totes. Llaços de concertina. Determinació i vam guanyar. Ratificat el 21 de desembre del mateix any. Vam votar, vam guanyar i tenim el govern a la presó. Aquesta acció va per tots els presos polítics. 7 exiliats i 9 empresonats. 16 persones mancades de llibertat. Aquest treball està inspirat per tots, però especialment per les dones. Especialment per la molt honorable Carme Forcadell, expresidenta de l'ANC. I presidenta del Parlament de Catalunya. Empresonada per deixar parlar al Parlament. Ja fa molts mesos que està tancada amb una cel·la de 4x2, un llit, un armari, una taula, una cadira i un lavabo. Jo vull copsar l'espai més íntim, la seva una cèl·lula espiritual, recolliment, solitud, amor, dolor, riure, espiritualitat, dignitat. També dolor. La concertina de ser galvanitzat, material perillós de manipular i que s'utilitza per bunqueritzar les presons i les fronteres, que com diu Jordi Cuixart, no ens robaran els somnis. Estem en guerra. Lluitem contra el poder judicial del segle XIX d'Espanya. La nostra defensa és la llibertat d'expressió, democràcia, la no violència i l'economia, ja que som una de les tres regions més importants de la Unió Europea del segle XXI. L'autodeterminació és un dret, no un delicte. I per últim, gràcies. Gràcies a tots per la col·laboració, pel director de l'Òscar Vives i per tots els que esteu dia a dia fent i organitzant. És brutal, és brutal. Actes per defensar els nostres drets d'aquest petit gran país que és Catalunya. Salut i República 2019.